Paral·lelament jo vaig sempre treballant en diferents coses. És a dir, des que comença a fer o a intentar fer un circuit fins que ha fet una peça en aquest circuit, acabar, potser passen 4 anys. El primer circuit que faig és un desastre, de cables i tot això, perquè jo vaig provant, vaig llevant i és un lío. Entonces, després no m'agrada, visualment el mateix circuit ja no m'agrada. Després d'això, diríem, ja està concluïda la part d'investigació electrònica, però encara no he fet l'obra. L'obra té que vindre després. Jo tinc un interès també per investigar, per seguir inventant nous circuits i, a més, en això me sent com un xiquet, igual. És a dir, quan jo tinc una nova idea o un nou circuit que tinc que dissenyar, tinc que inventar o tinc que construir, moltes vegades me trobo molt il·lusionat. I hi ha un moment que és màgic, que és el de la prova de si va funcionar o no. Trato de expresar lo que siento en cada momento, en cada cuadro. Lo mío es expresar lo que llevo adentro en un lienzo y hacerlo de la forma que mejor sé. Eso sí, antes de llevarlo a un lienzo grande hago miles de bocetos. Tengo una idea y de esa idea pues voy haciendo y van saliendo cosas. Els meus orígens quins són? El ferro i la geometria. Un muntó de peces de les que se veuen estan inspirades en la geometria. Per exemple, el pi r quadrado, el círcul partit en 4 i sense soldar i generant volúmens. Així un muntó d'historietes vas buscant, tio. I què té el ferro? Què t'emociona? Que és molt dur, però el pots en ell. Però al final pots en ell. Calentant, doblant, tallant, te fas en ell. Tallar i doblar, aquesta és la síntesi. Ara veureu un arbret que està tallat en làser i que li farem una doblaeta i au. Cayó en mis manos un libro fundamental, yo creo que ha sido fundamental en mi vocación pictórica, que es el impresionismo en el Louvre. Entonces descubrí el color en la pintura. Empecé a pensar que la pintura no solamente es poner color en un cuadro o manchar un lienzo, sino que era algo más, ¿no? La pintura, te vas dando cuenta de que al final es un acto creativo individual. Se pueden hacer cosas colectivas, pero es un acto creativo individual y pasa por una revisión de la historia del arte y de la teoría del arte. Intentaba innovar en cosas distintas. Entonces, claro, ellos comenzaron a buscar alternativas. Y alternativas eran, eso crearon en la línea de pruebas, que era un departament d'investigació en el que se feia simplement, se buscaven alternatives. D'ahí que eren moltes porcelanes i moltes coses que després s'aplicaren a porcelanes. Per exemple, té molt significatiu la tela, molt significatiu els grupos de flors, se creen també molt de busto. Ahí se feia també molt de busto. El busto que teníem. El busto en mate, no en brillo, en mate, i el decoraven millor en colors distints, per exemple, un busto en tonos roses, un busto en tonos ocres. Eren com donar-li, experimentaven per veure què tal la gent funcionava això, si a la gent li agradava, coses així, no? Saps? Aquest tipus de coses. I d'ells que eren coses molt xules, saps? Molt xules. I això realment va ser el seu complement després, és a dir, els últims anys, com per intentar buscar algo diferent, és a dir, porcelana més sofisticada i més... buscar noves coses en la porcelana.